passeu, passeu. Us proposem aquesta tarda veure una obra musical. Parla d'un 25 de desembre. Vaja, Sí que és original. L'hem preparat als alumnes posant-li molta il·lusió. Us desitgem una bona estona. Que comenci la funció. és 25 de desembre, la nit és fosca i fa fred. Dones guardats per les muntanyes i descansa un lluc de llet. D'allà de la carena baixa corrents un pastor. Respira, agafa aire i ens explica la visió. Pastor, pastor! Us tinc que dir una cosa molt important. He vist un àngel! Un àngel, d'aquells que porten ales, aureoles i... Sí, aureola extraterrestre de complements. Com us deia, ha aparegut darrere una olivera que m'ha donat un bon assust. Ha dit que anéssim a Betlem. A Betlem, tan lluny, que ens ha perdut a Betlem. Si em deixéssiu acabar d'explicar, m'ha dit que anéssim a Betlem perquè ha nascut un nen especial que ens portarà la pau. Tindríem que donar-li la benvinguda. Pasquala, sabeu que no ens enganyes? No sembla veritat. Que sí, segur, segur! Doncs si és així, anem nosaltres i anem tots a